Bon dia tot el dia, benvingudes i benvinguts al Bar Trinquet, el podcast que encapçala un rànquing. Vicent, no sé si ho sabies, el rànquing que ha elaborat la Federació de Pilota Valenciana dels podcasts fets des d'un bar i que parlen de pilota valenciana. Som els primers. Ostres. Ho sabies, això? Pues no tenia ni idea, però pues ara que estic pensant-ho... Té certa lògica, no? I bé, sí. Has acabat la presentació? Bueno, no, anava a dir-lo de sempre, que jo soc Ulisses Ortiz i tu eres Vicent Vicent, sempre ha sigut Vicent Vicent. Sempre ha sigut Vicent Vicent, sí, és això... Per sort o per desgràcia, Vicent Vicent. És el nostre sino. Però és molt... és lògic, no? I també és com el capítol este de Los Simpson. Ui, ja estem en els Simpson, ja estem ahí, que Lisa és campiona del món del deletreig. Del deletreu. I ho diu així com més menuder perquè, clar, és campiona del món. Clar, ho diu fort i després... És molt fort. Entonces és el millor podcast de no sé què, no sé quantos. També podrien dir, quan guanya un campionat de pilota, que és el campionat dels companys americans. Claro, World Champion, World Champion. Guanya la NBA i és World Champion, pues així igual. Però campió del món de pilota valenciana. Fa poc va eixir un jugador de la NBA ja més conscient de lo que... Va dir, a veure. Ja estem en el segle XXI, la globalització, a veure, no sé, flipeu. No som el centre del món. No som el centre del món, encara que s'ho pensen. Jo crec que va ser un d'estos de 100 metres americans. Ah, un atleta, sí que pot ser. Pues bé. Bueno, també de cara a la galeria, Sí. Perquè, a veure, realment des de la NBA són els millors. Bueno, jo per mi si es moren tots els americans no passa res. Això és un altre tema. Això és un altre tema, però bé, per canviar de tema, pues diguem això, que és veritat i ja està. Vale, entonces ja, a l'Eva de bo. Pues bé, si contem a... Ulisses. Sí, estem així. Si contem a Enric Alepuz com a músic, que ho és, a banda de moltes coses més, pel Bar Trinquet hi han passat 4 convidats relacionats amb el món de la música. Tenint en compte que este és el 13è capítol i que avui també es visita una banda de rock, ha arribat el moment de canviar la descripció d'este podcast i convertir-nos oficialment en un podcast musical. No passaria res. La banda que es visita avui ja ha sigut nomenada en un dels capítols anteriors. Concretament, en el segon capítol, amb Bacora, es va afirmar rotundament que no podrien ocupar l'espai que bandes com Zoo, El Diluvi o Smoking Souls han deixat vacant. Nosaltres no sabem si ells tenen intenció de fer-ho, però sí que ens agradaria que alimentaren esta disputa entre bandes i contestaren a Bacora donant-nos un poquet així de material morbós. Sí. Estan en això de la música al voltant d'una dècada ja, és a dir, no són uns xavalets. De vegades més pop, de vegades més rock, però la guitarreta que no falte, cosa que s'agraeix, la veritat. Un fet destacable que els uneix amb l'essència d'aquest programa és que li van posar música al videojoc de pilota valenciana que es va dissenyar fa uns anys. Així que els podrien considerar els Blur valencians, no? Com aquells que van posar la música del FIFA. Venen d'una subcomarca de la Ribera Alta que es diu la Vall Farta, on molta gent ha estat sense saber que tenia aquest nom, ja que últimament multituds de persones vingudes de tots els llocs del País Valencià i més enllà, flotador o colxoneta de plàstic en mà per a baixar el riu Xúquer, han sacsejat este indret en època estival. Sí, en hivern no es pega pena. En hivern no. Què es pot fer en un lloc com Beneixida la resta de l'any a banda de fer música? Una possible resposta podria ser jugar a pilota valenciana, ja que és un lloc amb molta tradició. Suposem que una altra opció també és anar al bar. Així que avui ho farem tot junt, bar i trinquet, amb ni més ni menys que Eneas, Manel i Alexandre, membres del grup L'Home Brut. Com esteu? Com esteu, l'Home Brut? Molt bé. Encantats d'estar així. De cine. Primer que res, mos escoltem, no? A veure? De cine, sí. Molt bé. A veure, avui hem fet la bar Trinquet Experience, que és anar a almorzar, que sempre I a és una més, bona manera de començar. en el bar més ple que mai, que avui són 3 convidats, això no havia passat mai. Avui som 3 contra 2, que en la pilota és possible. Ara tinc que portar-ne 3 per igualar. Bueno, Eneas, Manel, Alexandre, que esteu ahí compartint micro, no sé si vulgueu presentar-se, com esteu,
Molt bé, encantats d'estar per fi així. Heu digerit bé Molt l'esmorzar? bé, les llonganissetes i la tortilla molt bé. I el xipirone també. Llonganissa, tortilla, xipirons i... Tortilla d'ambargina en llonganisses. Hòstia, molt bé, clàssics. Un 10. Pues no res, això, que com esteu... Que volia preguntar-vos per la cançó que hem posat, que es diu Pardalets, que no sé si la vau fer pensant en Bar Trinquet, perquè tinguem 30 anys i han fet un podcast Segurament la cançó va ser antes. i no són virals. La van fer pensant en els colombaris, que estan sempre almorzant ahí en el bar del Cantó de Beneixida. Va de colombaris, eh? Mira, En veritat sí. El tema- És un eufemisme, el que passa que Pardalets queda més romàntic. És que Colomeig, no? el tema pendent de Bar Trinquet és És el món de el la món de la colombicultura. colombicultura. Tinguem senyor. contactes. Sí, si vos interessa. bueno, tenim, ja ho hem I dit en, la alguna volta. I en la colombicultura Ja, tingueu... També. N'hi ha una persona, un home de Castelló, Montleón, que es dedica a fer planxetes per a les proteccions de les mans, que també és pilotari. Les planxetes de Montleón, les És millors del colombari, món. volia dir. Exacte. I també volíem preguntar-vos, antes de començar, per allò, per lo que han dit en la presentació de la banda sonora del videojoc, sobre si sou els Blur valencians. Una etiqueta molt gran, no? La veritat, no ho havíem pensat mai així, no? Això havia quedat un poc en l'oblit. I sí, no se'n recordeu d'este fet, no? Sí, era la cançó de dimecres, pot ser? Sí. Era de dimecres? Crec que sí. No ho jo sabeu, crec que no. perquè vam Hòstia, no me'n recorde. estar bussejant ahir per les vostres xarxes per documentar-nos. Jo recordo jugar al videojoc, que costava un poc de... Diu que ja no està, ja no te'l pots baixar. Pues bueno. De fet, li pega prou, no? Perquè, jo què sé, jo me'n recordo jugant al Pro Evolution Soccer. Sonava ahí... El Pro, no? U2, el Pro. Però en el Pro era més de dubstep, no? De drum and El bass. que passa és que el Pro el piratejàvem tots i acabem Ei. ficant-li la gossa sorda. Ostres, jo això no ho he fet. Jo Sempre feia que- dels que equipos. Jo tenia els no comentaris lo sabia. d'Andrés Montes i de Salinas. De Salinas, Que es va, correcte. no sé això com collons ho feien en aquella època. Tu no saps de què t'estic parlant? Però tu tenies el Pro, canviaves els- el Pro piratejat I parlaven nosaltres. i parlava, els comentaris eren els d'Andrés Montes i els oficials de Salinas, ¿qué te parece si tu hija viene con un tío que se llama Mertesacker? Ah, sí, Aquell del mític, Mundial, mític, aquell. mític. Però això serien gravacions, no? Això és pre-IA, no? Entenc. Clar, Home, creia absolutament. De fet, Andrés Montes no la va conèixer. La democràcia i... Pobre. La IA i Andrés Montes no s'han conegut. No s'han conegut. No han tingut el gust. Pues bé, ara ja fetes les Bueno, presentacions. però encara que crec que això és més tard, però aprofitant la cançó de Pardalets, Ah, sí. podríem treure el tema bueno, d'esta cosa que ho he explicat, no? D'on ve la cançó, de lo del so del timbre del Simpson. En veritat, ostres, no me'n recordava. És que Claro, així hombre. hem vingut a fer-nos els xulos de colombaris, però esta cançó en veritat té un rerefons més de... Més fosc, de crisis existencials de la salut mental que està tan a la palestra de la sobreexposició que tinguem a nivell generacional en Instagram i tot, però bueno, com nosaltres no tinguem trellat ni sabem dir les coses d'una forma seriosa, vam agafar de fil conductor un capítol mític de Simpson O de Da Suïssa. o de Da Suïssa, que són Home, el top 5 Vengamonjas, de Simpson, segur. Vengamonjas reversionant a Simpson, on es canvien el timbre de casa i sona aquesta cançó. Sí. És que clar, Està allí Noguera i... no crec que molta gent que mos escolta hagi vist lo de la Suïssa. Però Exacte. És un nicho molt... Fa poc vaig veure la pel·lícula de Da Suïssa. de Joker, no, de Joker, la de... Sí, la de Joker 2, la de Lady sí, Gaga. la de Lady Gaga, i canten la versió, clar, anterior. una cançó de 70, Sí, no? Segurament Per ahí. al sentir-vos a vosaltres van dir això pot quedar bé així. Bueno, pues sabem que Xavi Daura ho ha vist, Sí. sabem que és amic d'Enric, Sí, és amic No. d'Enric Alepuz. i sabem que ve el 6 de novembre que anem a veure-lo, Anem a veure'l, sí. Sí, Que pues, faltarà poquet, perquè a veure si li arriba... Clar, això serà el 2. Avui és 2 de novembre. Sí, a veure si es fa eco. I- Li arriba això i i, ve el coneguem, és que és al un ídol. podcast. Vam parlar en ell, es va fer ressò de... Ah, sí. Bueno, jo vaig veure que Un crac. compartia el vídeo d'explicació de... Molt bé, Home, un èxit. pues anirem a veure'l i li ho direm. I ara ja sí. Bé, anem a les preguntes Sí. clàssiques. Quina relació teniu en el bar, individualment? Ara, això va avui per 3, cada cosa va per 3. tres, clar. Tinguem temps en la gravadora. Bueno, a part de pels tres, crec, el bar, jo crec que el Rogle d'Alcántara del Xúquer és el nostre bar de capçalera, no? Tinguem bar de per l'esprà i bar de pel matí, no? Això m'ho va dir Anna, Sí? en l'últim capítol. És diferent, Sí, vols dir? Sí. Conforme afrontes el dia, el bar de pel matí podríem dir que és el bar del Cantó de la Llar de Beneixida. Eneas i jo mos solem fer un bocadillo que es diu l'Avesporro, que té... La Vesporro. Abejorro. Abejorro té botifarra, allioli, tabasco
Hòstia, Viteig. sí que pica. No, el tabasco és quan no els queda jalapeños, però l'original du Ni jalapeños, dius. tortilla francesa, botifarra i aioli. Hòstia. No sé si vull provar-lo, La propera anem És allí. que jo del picant, no A veure, no pica tant, però és que sembla... Això diuen tots els que mengen picant. Sí, és que t'agrada el picant. No pica tant. Hòstia, Després pots tornar a repetir-ho, per favor, els ingredients? Va veure... aioli, jalapeño, tortilla francesa... Botifarró. No, i botifarra. I pa. Botifarra. Vale. Botifarra sí que m'agrada. Hòstia. I el combo està poca broma. molt... Congo, molt n'hi ha uno que es diu equilibrat. Congo. El combo, la combinació Ja que era un altre que jo veia d'ingredients. Congo. El Congo. Bueno, El pues sí, joc va, és provaré. que la tortilla i el botifarró, la botifarra fan el groc i el negre de la vespa. Ahí està el joc. ui, I pica, i com pica com una vespa... Està perfecte el nom. està- Vale, vale. Com a naming és un 10. No, està... Ara falta està provar-lo. perfecte. I Molt per bé. l'esprà, antes, si tinguin concert per la nit, pues toco rogle, Clar. que és Alcántara de Xúquer. Que ve molta gent de Castelló allí. Sí, sí, Home, sí, és que un bar que té prou... si estiguera en Castelló triomfaria. Triomfaria, la veritat Però que com sí. no està en Castelló. Com a concepte de bar, està molt bé, és Vull un dir bar que que sí, en Castelló no molt està. bé. Així No com a- tinguem aquest bar així. Està molt bé. Bueno, un bar, música, no? Solen posar Sí. música, tal, així. Inclús en directe. Inclús en directe. Haureu Alguna tocat vegada han allí. tocat allí. Clar, Així no, la gent en Castelló va lo que va. Sí, no, però perquè no caben. Tots els bars són menuts. Ja. Dràstic. Però bueno, Això molt reivindicant també el rogle, reivindicant la Vall Farta, no? Que de la qual Sí, hem parlat perquè antes. al cap i a la fi és el bar on acudixen tots els pobles de la vall. Gavarda, bueno, els ramos són de Gavarda, Sumacàrcer, Antella, venen tots allí. De Sumacàrcer també? Inclús els de Càrcer venen al Cànter al bar. Mira, veus? Per això sí que... Poca broma, eh? Sí que volen creuar la Paraules majors. El fet de que no hi hagi molts més bars també Ajuda. ajuda. Però bueno, Perquè- també se ho guanyen. En total, en els pobles d'allí, sabeu quants habitants n'hi ha? Jo crec que els 10.000 no pleguem, eh? No, mira, Beneixida, 650. Anem sumant. Calculadora, per favor. Cotes en tindrà un 300, Sallent uns 400, Alcántara a pujar moltíssim, està en els 1.600, Càrcer a baixar moltíssim, està Estàs en tu els en 1.800. Estàs tu en l'Ajuntament? Sí, és que vaig anar a empadronar-me. Recompte. Vaig anar a empadronar-me al Alcántara l'altre dia i li vaig demanar el recompte de boig. No, doncs 10.000. No, pues que va. 10.000, no? 4.000. Menos. 5.000. 6.000 com a molt. Tiro la llarga perquè Antella i Sumacàrcer i Gavarda me perc un poc, però... Hi ha més flotadors en estiu que persones, del no? riu cap allà... A mi em passa que entre Gavarda i Antella me lie sempre. Ui, Sí, sí. Uns són tigres i els altres són maeros. claro. Sí, no són els d'Antella no són tot. També. També són tigres. I Maero. Això, saps qui no es va liar molt? El riu. El riu no es va liar. Ho tenia clar. Ho tenia clar, tots. Ho va agarrar tot i ja està. No va fer distinció. Exacte, per això em passa a mi, com en el riu. Bé, anem a la següent pregunta en relació amb el trinquet o amb la pilota. Així segurament sí que heu de ser cada un la seua, no? Va, anem a sintetitzar. Es comença jo, que a lo millor és menys relació. Jo m'ha criat en el carrer Trinquet número 30 de Beneixida, un carrer on mai s'ha jugat al trinquet. Eres el rovellet. Mai. de Suposa Beneixida. que va heretar el nom del poble vell de Beneixida, perquè molts carrers del poble nou de Beneixida porten el clar, nom del poble antic, clar. on, Clar, sí que això igual on es juga a pilota. Molta gent no ho sap, que són pobles construïts. Sí, del des fa 91. res. Com diu la cançó de Mi Sostingut, del poble que es van dur a arribar, Exacte. mai no tornarà. Mai no tornarà. En Beneixida la nova no es podria jugar a raspall perquè, seria quasi Clar. estadi d'Olimpiades. Encara que jo A sí que he llargues, vist jugar, jo sí que he vist jugar en llargues. Beneixida la nova en el frontó. Sí. A Waldo... Bueno, nosaltres hem jugat. Nosaltres hem jugat, sí, sí. A One Wall. En la plec de la Sí. Ribera. A fer de la Ribera jugarem. Bueno, i últimament En Mafrodà. la gent de Castelló està invadint per jugar a Madel les pistes de... Jo he de dir que he anat a jugar a pàdel. I ara em Està puc lleig. això. Ricard, disculpa, però Bueno. jugar a pàdel. Bueno, és que Ricard és el i, que i ara del m'he mar. mudat al Alcántara de Xúquer a 50 metres del trinquet de Càrcer. Carai. Que, o sigui, estic condenat, no sé, de per vida Escolta, a viure al costat de els trinquets. xillits del moro. Exacte. Però això repercuteix en alguna manera en la teua vida, en la teua relació amb la pilota, més enllà de... No, ni pa bé ni pa mal. Jo no, més enllà d'això, pues, he jugat a pilota a l'institut perquè teníem l'assignatura de pilota valenciana i després en educació física que Moncho, pare de pilotari, pues, mos donava pilota. Pilotari homònim. I ell també. Homònim. Realment en cas jugar a pilota grossa allí Manuel. Sí, estàs tenint-se prou, lo de la pilota grossa. Estan fent-se molt en molts pobles, lo de Sí, és l'espai que és molt trinquet. senzill, és Sí. un esport molt senzill. A veure, seguim Bé, per Eneas, a seguim veure, per Eneas. què mos conta? Jo me'n vaig un poc més lluny. Jo, la meva relació amb la pilota no és en el trinquet, sinó en la pilota basca, ja que m'he criat al País Basc. I així només he vist una partida, ho senc,
Així a Bueno, Castelló. una és una ja és Ah, més... Eusenc no, engenollat ahir i demana. És més que Andrea, l'última convidada, Sí. no vindrà cap, però ja vindrà. I res, tinc amics pilotaris, però ja de l'altra banda. I has dels provat, bascos, no? la pilota basca l'has provat. Sí, no era molt assidu perquè... Dic en la mà, que si l'has notat, sí, l'has sentit. Sí, clar que l'he sentit i com no soc Em molt... porto una. No m'agrada molt el patiment en general i les pilotes fan mal al final. I els xiquets, bueno, pues juguen... No mos enganyem. Això fa mal. Tu li pegues en la mà i te quedes un rato cuentet. I el ratet Sí. que no te sents la mà és quan pots jugar un rato Clar. hasta que després te ve tot el dolor de Quan cor. se Pues t'adorm, passes no? una setmana... Sí, mal. això, en un d'estos informes Robinson, que està superbé, el recomane, sobre la pilota basca, Ah, mira. n'hi havia uno, no sé si era Altuna, bueno... Con Altuna? Con Altuna. Sí, això ja vaig dir. Sí, que dia que... Forme Robinson, dia con que Altuna. N'hi havia que sentir el dolor, que ara ja la gent ja no tolera el patiment que per dius lo tu. que siga. Per lo que siga. No, La gent ja no vol treballar, la gent ja no vol ser Exacte. forner, pues clar que no. A veure. Clar, a veure. És Patir, que patir. El de Kennedy, no? Això, sí. El de este teatre. El de Kirk, el de Bueno, Kirk. pobre. Vale, i ara falta... Pobre, pobret. Alexandre. Jo sí que tinc prou relació amb el trinquet. A banda, des de menut, de menut vaig jugar a... Vaig anar a l'escola d'Alcàntara de pilota, en el Moro, i després Gran. ja m'ho vaig deixar. Sí que vaig jugar a frontenis. Bueno, Sí. I jo tinc una bici. Bueno, Estàtica. Pues sí, a banda. i després ja, pues, de més fadrí, ja sí que anava... Com no ha volgut clavar-lo del fronteni? Bueno, a veure... Sí, perquè una pilota, no? No, i que ja van comentar també, no sé quin episodi, que en el País En el Basc, País Basc, sí. els esports de pilota en ferramenta, que diuen ells, no? En la Implement, sexta punta, sí. tot això, es considera pilota. Pilota basca, Així, però No sé sí, si no? està dins de la Federació de Pelota, no, està fora. En el País Basc, sí. Allí se juga a cesta punta, a pala, que Ho és, dic, pala, perquè remonte, en que és Alcàntara una són pala de campions fusta del món de massissa. frontenis. Sí. I Remonte. N'hi ha uno que es diu remonte. El sí. remonte és fixe, no té flexibilitat, i la cesta punta sí que té flexibilitat, entonces... No en té o simplement que no li la donen? Perquè jo No, crec no, que- la cesta punta és... Ui, o sea, el remonte és... estem en lo tècnic de la pilota Sí, basca. és que este estiu vaig tindre basquitis i vaig anar. Però bueno, que si és mentira, que ens ho el comenten. remonte és massís, vull dir, no té ningú tipus... És una peça de fusta. I la cesta punta sí que té com un joc entre el que és la punta, sí que es tira com arrere i avant, és flexible, Ah. per lo que siga. No sé com està això. Entonces, clar, al ser flexible sí que agarra com més angle i quan ix té més força encara. és com d'espart, o com de, Sí. de canya així. Sí, és de canya, sí. És una locura, Bueno, perquè si pega això en el cap. en el seu dia, no sé quan, però va triomfar molt en Miami, crec que en Cajuen i per ahí, vull dir, Sí, va, és va exportar. Highlight. El Highlight. Sí, En sí. Miami? Sí, sí. És que Encara va juguen, haver crec. molta immigració basca, Basca. a Estats Units. Hòstia. Quant a la construcció del ferrocarril, bueno, sí, estem ja creuant molt, Sí, sí, això molts ja. conceptes, però bueno. Bé, doncs l'última, no? I Preguntes ja l'última en clàssiques. relació amb les Esta travesses, és la que si més si vos agrada. Travesses o bici? Bueno, tu, Alexandre, que vas al Jo vaig provar el trinquet, però travesses però o... no travessa res. Tu els veus, no?, cantar, que diuen... Sí. Però no. Arrojo per pla. És agarraet, Alexandre, és agarraet. No, A més, el però tresorer. no vull perdre els diners, Ah, saps? vale. I És jo veritat. sé que en el trinquet sempre guanya el trinqueter, vull dir. Això és com en És Las el que Vegas. guanya. La banca, gana la banca. Jo, fins a escoltar el podcast, em pensava que les úniques travesses que hi havia eren les que agarraves quan has bufat per tornar a casa en el cotxe. N'hi ha més, n'hi ha més. N'hi ha més. Bé, doncs, bueno, sí, No, ja ens heu Manel. contat, No, doncs, zero. Són més agarrats que un xotis, així. O sea, no mos va el bici. I mira que en la Vall Farta els agrada molt el bici mentre juguen a pilota, però Ah, no és el cas. molt bé. Pues, és que estem així ara, hem parlat antes qui ho feia què. Havien decidit que jo feia les preguntes i ara Vicent diu que les No, feia, però, però no passa és res. veritat, no, però perquè has fet tu les clàssiques també. Ah, va, tira-li. No, és que tu tens moltes ganes. No, això està ja... Estan fent així unes escletxes arruixa que plou. increïble. No, té raó, havíem dit que tu, sí. Ui, bueno, bé, la bona Sí, ho qüestió... havíem dit. Això ho tallarem. Això ho tallarem i ja està. No ho tallarem. Bé, Ale, que borrem-ho. Hi ha les preguntes personalitzades per a l'home brut. Tu fes. Bé, porteu més de 10 anys amb el grup i des de fora sembla que amb prou estabilitat, no? Vull dir, no heu fet això de mos ho deixem, no sé què. Què és per a vosaltres l'home brut? Claro, jo sempre dic que... Que pregunta més profunda, El meu paradís. És el teu Paradís. paradís. En una paraula? No, hombre. Jo sempre dic que, a veure, sona topicasso, però som un grup d'amics. De fet, no mos ho deixem perquè al final som un grup d'amics i no mos agrada fer-nos droga ni res i quan mos avorrim
com heu dit al principi, què fas? Una vesprada d'hivern. Al contrari, tots els altres grups d'amics. Exacte, pues, bon anem a tocar. Entonces, encara que pogueren deixar-nos-ho, no podríem, és el castig que portem damunt, per, jo què sé, algun dia si mos barallem o alguna cosa, potser ja mos ho puguem deixar, però de moment no puguem perquè ahir mateixa vam anar i mos vam ficar a fer cançons noves. Diu, però per què? Mos clavem ahir altra vegada? Però mira, estem avorrits, mos ajuntem i mos fiquem a fer cançons, no ho podem evitar. Vaja, que s'ho passeu bé, no? Sí. Al final. Sí, el que passa en el local és molt guai, sempre tocant, encara que no tinguem ningú objectiu per davant, però només el fet de tancar-nos a tocar ja val la pena. Jo crec que esmorzant ha eixit una frase, que no sé qui l'ha dit d'estrès, Sí. però que han dit el millor és no tindre aspiracions. Aspiracions, no? sí. Teniu aspiracions en l'home brut? Fa 10 anys teníeu O aspiracions. quines aspiracions? Bueno, sí, quines teníeu i quines teniu si han canviat? Jo crec que anomenant-nos l'home brut, moltes aspiracions no podíem tenir. Mira, això també Ja comença tort, no? El tema Però, del nom. bueno, ningú ho esperava, però ja han fet 3 discos i no sé. Bueno, l'EP Això no no conta com a disco. Bueno, la però Gossa Sorda també té un nom que a priori no és... No, també. Bueno, en aquella època Ja, jo crec bueno, que però els són noms... de pego, vull dir. Ah, no ja compta. està, claro. La Motown. Panyo. No sé, aspiracions, pues no, massa no han tingut, a banda de fer música i això. El que diu, lo que com ens duguem bé, pues no podem aspiracions, fugir. Pues, intentar tocar en este lloc, després un poc més, molt poquet a poquet, no? Fugir de la precarietat un poquet, però tampoc hem pogut. Tampoc heu pogut, Que no mos ho isquen heu a pagar els aconseguit. concerts, no sé. Ja. Però sobretot passam-ho bé. Clar, i per exemple, això que has dit, en quin concert o en quin festival vos agradaria ara mateix? Quin seria el segon que diries? Si és que vulgueu anar a algun sí. festival, que també, no sé. Pues com diu una cançó, estem un poc farts de tots els festivals, no? Nosaltres només vulguem sonar al consum. Això és una frase real. El consum, Replegant un poc el que heu preguntat dels ambicions, mos va passar que en els primers anys de trajectòria van tindre la sort de tocar en prou festivals així grans, rotllo Festival de les Arts, Sí, em recorde. Plaça de Bous de València telonejant i tal, i Hòstia. és que, saps què passa? Que li vam entrar per l'ullet a un xicón que estava ahí, que no diré el nom, però era nebot de Saplana. I a nosaltres ens venia molt bé. Hòstia, li agradava l'home brut. Li agradava l'home brut i jo crec que li agradava més el fet Jo crec que a lo millor li agradava l'home brut perquè son tio, al tindre l'aspecte d'aquest negret, diu, no? És un poc l'home brut, no? Saplana és l'home brut. internament de la família li diuen l'home brut a Saplana. Pues No li és vam entrar, moreno, li és vam- que era un homenatge. li vam entrar per l'ullet a l'home i la veritat que jo què sé, jo crec que érem bons xiquets, mos llogaven per tocar a festivals, fem factura, cobràvem, no rebentàvem els camerinos, que és algo que era prou S'agraeix, habitual, i l'home deia, ai, pues estos xics són complidors, Tots porten bé. lloguem i tal, van fent el seu bolo i tal, i van fer ahir uns prou... quants, I després va entrar el govern del Botànic i vam anar a la merda. És que no pot ser, és que no pot ser. Veus? El govern del canvi per vosaltres va ser Va ser el realment canvi el pa govern del mal. canvi pa mal. Per tocar Que en, coses. en el rogle d'Alcántara. Bé, vosaltres reivindiqueu els grups, això de reivindiqueu. Sí, bueno, reivindiqueu els grups Al ser un grup aixina, Clar, ho reivindiqueu és perquè vos agrada. intrínsecament. Els grups amb guitarra, veu, baix i bateria. Ha tornat a estar de moda això o sempre ha estat? No sé si Mai ha veieu deixat que d'estar. ara hi ha més grups d'aquest tipus. Sempre O és la està, precarietat, no? també, que- La cosa és a nivell de País Valencià, no? Mhm. Que hi han, però no es donen la visibilitat que es donen a Home, altres estils de música. Qui? Eizur i... No, qui Qui? no els dona la Qui visibilitat o s'encarrega? qui... Bueno, ja ho ha dit el Bueno. govern del Botànic. Bueno, els que s'encarreguen de muntar concerts, no? Ah, Clar, que al Vale, final vale. Que és sí. una promotora, Una que promotora. no direm el nom, però què passa? Que No, jo crec una no, n'hi ha unes quantes que... però que tot es resumís en una promotora. És que antigament, crec que ho comentàveu en un altre podcast en Auxili, que n'hi havia nits de rock en Sant Joanet, Sí, en Barxeta, sí, sí. en Manuel. En Enova, ni de rock, en Enova. Claro, i tot això s'ha perdut. I ara n'hi ha com el típic regidor de cultura que no escalfa ni el camp, no sap ni el que s'estila Clar. ni res. Parla amb la promotora susoditxa i diu, munta'm una nit de tal, quants diners? Tal, i te munta. De fet, està passant que estos ajuntaments programen el mateix cartell, Sí, fil molt per randa, paregut, molt paregut. en tots els pobles de 20 quilòmetres a la redona, que també diu un poc de la gent, de dir, xico, però si la setmana passada van anar al poble al costat, no te canses de tornar a veure-los altra volta. És que passa això. Que els concerts que hem fet nosaltres per a diferents productors ens han tratat superbé Sí, i sí, molt sí. bé. El que passa és que
crec que no tenien les mateixes oportunitats, no? És que damunt les promotores estes tenen un poder d'incidir en la gent o de persuadir, perquè al final hi ha molta gent que va anar al concert. Dona igual que fiques l'Home Brut que un electro hip hop no sé com, Chico Post. Que és una empresa, no? És una empresa i volen guanyar pasta, saps? Sí. Pot ser que estos grups que no estem anomenant i estos productores siguen la Pato Daniels del segle XXI. La Pato Daniels. Sí, home, antes, clar, hi havia moltes orquestes i continuen havent-ne, però clar, ara està com dins dels pobles hi ha com ixa més intenció de programar concerts de l'estil del que esteu parlant, sí. Igual sí que té un poc de Pato sentit. Danielitis. No, justament la Pato Daniel, no, perquè ells justament sí que han colat en calçador molta música valenciana. Sí. Però, bueno. No, i suposo que ho dius pel fet que estan en tots els llocs, vull dir que fan la gira igual que... Trauen el cartell, la Pato Daniel sempre trauen en juliol i agost tot el cartell, que al final és tots els dies en un... I hi ha molts grups que ho podrien fer igual, que ho poden fer. En la temporada de festes dels pobles de per ací, jo recordo que, hòstia, que toca la Pato, has d'anar precís, perquè era un esdeveniment, doncs ara sembla que... Bueno, que hi ha grups que fan aquesta funció, no? Com quan l'última volta de la Gossa, que era com l'última volta tots els dies, no? Tots els puestos. No recordo jo de... Quan van fer la gira l'última volta que van vindre a Castell. Joder, era un poc la conya d'aquesta època, és com anem a veure l'última volta de la Gossa a altra vegada en no sé quin poble, però sí. Però bueno, això no treu que n'hi hagi molt de treball en els grups i que ho facin bé i que s'ocorren, això no... Claro, per suposat. Sí, però és un poc la tendència esta, no?, de els grups que sí que estan anant a molts llocs ara no són en guitarra, baix, o sí que en porten, però el que se ven és més la imatge d'un cantant, un artista, un xic, una xica que canta en baix electrònica. Va passar, mira, la nit jove esta que fan en Xàtiva en el camp de futbol, va passar que crec que un any no n'hi havia ni una bateria en tot el concert. Eren tots grups Julieta, urbans, bueno, a mi personalment... Figaflaues sí que porto, crec. Figaflaues. Però és tot playback. No. A veure, a mi personalment no m'agrada, però bueno, sé que n'hi ha ara una forna... N'hi ha una emissora que es diu Convoy. Sí, la ràdio de la Terreta. La ràdio de la Terreta. De la Terreta, sí. Que crec que són d'ells, per ahí. Naming molt mal, intenció molt bé. Molt bé. Bueno, sí, però crec que posen música una darrere l'altra, no n'hi ha massa. La qüestió és que jo gasto un poc de termòmetre per veure el que s'estila i, clar, ahir van sonar Monatos, per cert, una cançó a l'Home Brut. T'imaginen un en paper d'alumini en el cap, ahí escoltant... Jo pegant-li voltes en el cotxe sense voler aparcar. No, està que en soni una. No, pues, i bueno, va sonar una a l'Home Brut, va sonar una de tardor i m'han sonar 37 de música urbana catalana que imita un poc el Bad Bunny, reggaeton, no sé què, que bé, per adelante, però dic, hòstia, l'assumpte està delicat a nivell de guitarra, bateria i baix, O sea, però és com que l'estil de concert o de festival encara ve de quan obrim pas la Gossa, que eren música de festa, totalment de festa, no? Vull dir, d'emborratxar-se un poquet, vull dir, però sí que portaven guitarra i eren més canyeros, no? Reivindicativa, canyera, vull dir, de votar. Obrim pas era punk. També la reivindicació s'ha perdut prou, perquè... Igual el que dic jo no està del tot correcte. Els tiets, Figaflaua i tot això que ara està tan de moda, totes les cançons parlen d'un rotllito d'una noche, no sé què, vaig conèixer a la platja, no sé què, que n'hi ha que parlar d'això, però xico, estem en la merda socialment, parlant més absolutíssima, igual ara és el millor moment que mai per tornar a reivindicar coses, no? Sí, a veure, també està el tema de que tampoc vas a dir-li a una persona el que ha de fer, totalment. I el que ha de dir, pues bueno, el tema és una cosa més a nivell de concepció general. No, i el que hem dit, que qui és el que programa aquestes coses, perquè al final decidís molt, en certa manera, el que agrada, perquè si no mostres res més, no? Bé, uno dels grups d'estos que tampoc... Típica reflexió que s'acaba de... És que és un tema que jo crec que a ells i a nosaltres també ens interessa prou i estaríem un rato més parlant, però bueno, anem a parlar d'un altre grup que no sol ser massa programat en este tipus de concerts i festivals, però que us van tirar un beef ahir. Què penseu de lo que va dir Bacora, de que no, ni de conya seríeu els... Abans els heu contat com a músics. Hòstia. Van pel mateix camí que Esteve d'Auxilis. Sí, jo crec que ells tampoc... Jo crec que, bueno, no sé, qui toca algun instrument ahí? Qui toca bé algun instrument ahí? Qui toca bé, pocs. Perquè agarrar-lo sí que l'agarren, però... La bateria, no? A lo millor. El pipa. Però la bateria, qui és la bateria? No és Aida? L'única que no és d'Estats Units. Idaho, és veritat. No, sí que era d'Idaho. La villena d'Estats Units van quedar. Ohio?
Però sí que teniu vull dir, vau fer una col·laboració fa poc, però ha acabat això mal, pel que veig. Per royalties, bàsicament. Vale. Al final va haver Us un vau pique aclarir, ahí. sí. Perquè a veure, esta gent pixa molt alt. Els 3 euros no, que vos ha donat la cançó, els tingueu ahí en disputa. Claro, nosaltres ja som 3 així, ara què fem? Per cert, molt guapa la cançó, i se m'agrada molt. San Marino. San Marino. Sí, va estar molt bé gravar-la, va ser molt divertit. Bueno, els videoclips també nota que s'ho passeu bé, no? Vull dir, a banda de... I barats. Sí. Bo i barat. La precarietat és el que du. Al final tens que tirar d'ingeni i te pot eixir un cagarro o algo molt Gràcies original. també a Carlos Parques, És el va que ser vos un grava. dels membres de l'Home Brut i ara... I a la taverna Ribeiro de Castelló, que ens va convidar a dinar. Ah, sí? Què collons Que van pagar? no Però crec. van dinar molt a gust, però bueno. Però vull dir, disfruteu de fer les cançons i de tocar-les i d'assajar i dels I de fer els videoclips també, no? De pensar-los. de fer el moniato i... I com el vídeo aquell que ja hem dit de Pardalets també s'ho va passar bé, no? Clar, Sí, de fet, el que parlaves antes de no tindre ambicions, això és un arma de doble filo. Pa mal, perquè a vegades hauries de fer algo que igual sí que el rellançaria un poc més i no ho fas perquè no tens els ous, però pa bé perquè pots fer el que vulguis. Al final no tindre ambició te permet fer el que vulguis, pa bé i pa mal. Bé, i ara necessitem que, igual que us van tirar merda Bacora a vosaltres, que seguiu un poc la roda, no sé aquí, si és que jo o algú li podríeu tirar un xicotet bif o alguna referència a algun grup per a que després pugui vindre i... És que jo no sé com pretenen fer concerts, sí, són 2 i porten més trastos de que si foren 5, que així no sé, la facilitat que seria muntar pa 2 i porten més trastos que auxili en la furgona. És que no Però pot hem ser. decidit que n'hi ha que tirar-li bif a Esquellot ara. Sí, sí. A per ells. A per ells, Raül i David. Com la nacional als catalans l'1 d'octubre de 2017, a per ells. A por ellos. Res, home, és que ja te resignen a ser el millor grup de rock del País Valencià perquè tarden 7 anys en traure... Són com els Beatles, però al contrari. Els Beatles treien 7 discos en un any i ells treuen un disc en 7 anys. És una llàstima perquè, bueno, pues, és un grupasso, però no ho sabrem mai perquè no escoltarem mai el segon disco. La idea és bona, però falta que... Power Duo, que no? Es diu això? Power Duo? Això diuen ells, sí. Sangre real, sang real, no? Deu ser perquè no el Royal Blood. no el Guapi, suporta guapi. ningú. Vale, pues... Ja està. La roda segueix en Esquelló, per tant, haurem de convidar-los a vindre perquè bueno, es també defensen. els hem llançat ahí un poquet. Sí, ja els ho han dit, el seu. però bueno, deixarem passar un poquet del temps i els convidarem. Bé, parlant de videoclips, ho hem comentat també esmorzant, però 2 dels convidats a este podcast van participar d'alguna manera ens ho van contar ells, que van participar en algun videoclip vostre, que és Julio Cebolla i Júlia Costa. En quins van ser i quina faena tenien o quina funció? Multivers Bar Trinquet. Julio Cebolla... Julio va vindre al vídeo del Sol és un concepte emocional, De fet, molt va fer les fotos, molt va fer el vídeo M'agrada que el van gravar en Bocairent. ahir en una caseta tots dormint junts. Bueno, jo vaig dormir en el sofà en el menjador en terra, però bueno, sí. Que per cert, ara estareu contents, no? Perquè de tot el que parla aquesta cançó és el que s'està donant És que ara normalment fem un disc i es complís. Sou el lo de la Nostradamus. pandèmia ho vam acertar. Però he de dir que l'estrofa o el vers sobre els mosquits no funciona, perquè en el canvi climàtic el que ha passat... Bueno, si vols explicar tu... M'ha donat compte. A que sí? Este setembre que Bueno, si vols que explicar acabem de de què va la viure cançó. ha sigut fatal. Vull dir, hi ha més mosquits que en tot l'estiu. Sí. I pot ser que siga per culpa del canvi climàtic. Hauràs de fer Otra vez. una fe de rates, d'aquesta cançó. Bueno, canviar-li en el pròxim directe el canvieu. No, ara l'estiu Som molt s'allarga de- fins a novembre o per ahir, no? Sí, Clar. som molt de canviar també les lletres en directe Ah. perquè no sé, perquè ens avorrim a la millor. però sí, Perquè a qui li importa, no? Claro, com ningú mos coneix, al final diguem, mira, pues ara sí m'ho petit canviar esta frase i nosaltres com jaja, quina conyeta més bona han fet, Perdó? però la gent I no s'entera ningú, sap. però bueno, se riu. M'acaba de recordar d'una cosa que en el Pirata Sound, Sí. es diu Pirata Sound? No, en el Pirata Sound System, el grup. va vindre un xaval que conec de Faura que escolta el podcast i em va dir que gràcies al bif de Bacora vos va escoltar i Veus? que li agradeu És que molt. al final... Ah, i així era el me gusta que vam fer. Era I ell, me era gusta que ell. van fer un sopar. Vale. Per celebrar. Sí, sí. Andreu de Faura, o de Quart. Andreu de Quart, sí. Bueno, la Queda bona anomenat. El vostre seguidor. Explica... Ai, bueno, i Júlia... Això, Júlia, sí, estem ahí. Claro, Júlia és perquè és germana de Néstor, un videomaker xulíssim que Néstor m'ha fet, Costa. m'ha fet 2 o 3 videoclips i un d'ells és Amor Bord,
on va muntar un sarau de 50 persones ahí ballant en una festa i n'hi havia molt d'actors secundaris, entre ells nosaltres, i una d'elles era Júlia, que sí, ahí ballant en el videoclip, així tots ballant. Jo crec que la vaig buscar i no la vas trobar, no? Sí que sí. Està tot molt fosc. Jo crec que mai he ballat tant com en som. aquell videoclip. Haurem de fer algun dia una rejuntar de tot el món de Bar Trinquet, fer una festa sí, que toquen 100 capítols. l'Home Brut, Bacora, Enric, Auxili, Ho enganxem a Galtaes. És que jo de moment no. Jo de moment els odiem. Quan arribi. Bueno, i ara jo vaig a una altra cançó perquè crec que va molt al cas de la pilota, que és la de Prohibido jugar al balón, pues mos droguem, no? Que és això, vull dir, a la joventut d'avui, bueno, a tots en realitat, no? Posa això de en els carrers prohibit jugar a pilota, però després no volen que siguen jugant a la maquineta, no? I cara al mòbil. Entonces, com quedem? Beguem Monster ahí. Què vulgueu? Que no juguen al baló o que no juguen a la consola i al mòbil? Té mal arreglo, Què fem ahir? Té mal arreglo, això qui tinga xiquet. No, però totalment el que has dit, perquè antigament, ja veus, la pilota al final és un joc més de carrer, més originalment de carrer, que això no n'hi ha i bueno, també és cert que en Beneixida no veig a ningú jugant a pilota perquè és impossible jugar en aquests carrers que han fet, però... En Beneixida no veus a ningú en general. En general, no hi ha ningú per carrer, no? Però fos mal, jo què sé. A veure, també era un poquiu mostrar el hartazgo generacional en el nostre cas, no? D'això de que per un lloc te fan un mogolló de prohibicions a nivell d'horaris, a nivell de tot, però per altre lloc no te donen tampoc una alternativa. I això que dius, després ens queixem de que els xiquets estan tots jugant a la maquineta, que potser bueno, jugarien igual, saps? Perquè al final això és un debat... Jo crec que si hagueren existit les maquinetes en els 90 també haguérem estat motos jugant a les maquinetes. Home, jo jugava... Una qüestió de context. Però sí, clar. El xiquet no té culpa del... El xiquet no té culpa. De quina època és pur. Sí. No, clar, a veure, són tots... Però jo me'n recordo que en estiu a les 3 del migdia estàvem ahí... Bueno, també és de veure que el canvi climàtic en 15 anys per aquí s'ha notat. Però jo recordo estar en agost jugant a les 3 del migdia, bueno, o a les 5 de l'esperar, i jugaven, ja era molt complicat veure això, la veritat. I també tenien maquinetes, jo jugava a la Sega Mega Drive. La vida de carrer abans era n'hi havia temps per tot. Més fàcil. Però bueno, és això, jo crec que també parleu alguna dels parcs. Així, el parc de l'estació, que és com el parc més gran on juguen els xiquets, també sé de persones que es queixen de que van per damunt del parc en bicicleta. Tota la vida. Poso que també prohibit un baló tatxat, i és com, bueno, entonces què preteneu? Vull dir, si no poden jugar a baló, no poden anar en bici per damunt. I al final és perquè també tots ens hem fet molt de... Bueno, de fet, la pilota marcava, en la pilota marques la frontera d'una pilota, la trenques no sé què. Clar, a tot el món li molesta ara que abans fer una corda t'embrutant la paret de la façana. Ja no fan cordades. Ja no fan cordades, però bueno, també és veritat que antes s'emblanquinava en calç, era molt més barat, que ara tots volen la pintura esta... Bueno, això és un debat, no? Però manit del tema de la nostàlgia, de que era millor, els 80, 90, ara, que... Jo crec que no és millor, o sigui, que és tot mal. No, però no és una... Home, és una qüestió... Pessimisme, sí. És una qüestió de nostàlgia, però també d'això de com som avui les persones que tinguem molt en compte la propietat privada. Ma casa, com vas a fer una marqueta de la pilota en ma casa? Hòstia, tio, pues és la frontera, vull dir, la façana. Jo crec que el que diu Vicent, que és tot mal. Lo que passa és que tot està mal. Tenim lo de la nostàlgia, com lo de que abans era millor, i simplement és perquè no ens en recordem de lo mal. No, sí. Jo ho dic per este cas concret de jugar. Però sí que és cert que n'hi ha molts pobles on ara seria complicat fer una partida de pilota perquè tots tinguem, bueno, totes les cases tenen 1, 2, 3 cotxes i molts carrers on històricament s'ha jugat a la pilota ara serà impossible perquè segur que n'hi hauria algun veí que no li vindria bé perquè... Jo crec que s'ha anat institucionalitzant tot, tremenda paraula que m'acaba de marcar per haver fet un herbero, institucionalitzant, i estan comentant de fet que tant l'escola de pilota de Càrcer com la de Castelló a mi estan pleníssimes, vull dir, ahir estava parlant en un xic que porta la d'ací, la de Castelló, i no donen abasto a xiquets que volen anar a jugar a pilota, o famílies que volen portar els seus fills perquè juguen a pilota, fills i filles, i vull dir, també és com un... No n'hi ha espai en el temps lliure, no? Com si diguérem, perquè sí que està tot més enquadraet, no? Sí, tens l'horari més ple de coses, a les 5 tal, a les 7 tal... Però que jugar a pilota sí que se juga, de fet, jo crec que més que antes, però bueno.
més que desposar-ir. Com anem de temps? Mira, anem superbé, sí. Bé, ara ja tornem a el que hem dit abans, la Vallfarta. Com és viure a la Vallfarta? Què penseu de la romantització eixa que es fa sobre viure als pobles? Als pobles o als pobles de la Vallfarta? De juny a setembre... Jo sempre dic que ens ha tocat viure en un dels indrets més xulos del món, en tardor i en maig. O sigui, quan floreixen els tarongers i ara en tardor que està ple de quequis i taronja. L'estiu està molt romantitzat per el tema de baixar el riu en flotaor, però fa molta calor. O sigui, sempre se diu Xàtiva és el poble més calorós, no s'enganyeu. La Vallfarta, ara que està al medi d'origen Sumacàrcer, heu polit. De fet, jo a vegades per Twitter li dic cas de l'oratge d'Apunt. Quan declararan la Vallfarta inhabitable els mesos d'estiu? Perquè és inhabitable. N'hi ha tocs de queda, literal, l'Ajuntament en alguns pobles n'hi ha ola de calor, no eixir de casa entre tal hora i tal hora. Vull dir, hem normalitzat que n'hi ha tocs de queda de no eixir de ta casa per la calor que fa. És inevitable, però al mateix temps vos han donat vos han donat el millor del món en estiu, que és el clar, riu. Però el riu és un ratet, però no pots estar tot el dia. No, està clar, però el dia que sé que aquest riu, per lo que siga, s'ha acabat. S'acaba la Vallfarta, s'acaba la Ribera. S'ha el món. Ara està hiperpoblat, que, de fet, una cançó que van treure Baladre també anava un poc per ahir, de que el riu, que a veure, tampoc anem a negar-li a la gent que vinga, evidentment, però n'hi ha gent molt inconscient i fa unes porqueraes de por i fica música a tot hòstia. Al final ja no deixa ser un paratge on hi ha animals i espècies, no sé si estaran protegides, però que viuen allí, saps? Ànecs i raboses i el que siga. I jo què sé, nosaltres sempre hem anat amb molt de cuidado i molt de respecte i ara això és un desastre. Sona huelo cebolleta, però això és un desastre. Els animals viuen tot l'any i venen els turistes. Exacte, en estiu a fer l'asco i... Això sí que són els animals de veritat. No, però vamos, veure tantíssima gent. A més, el tema dels plàstics, Sí, que es van quedant per escanyar. És increïble la quantitat de plàstic que es compra d'un sol ús per baixar el riu. No sé, un poc de... Abans es feia en un pneumàtic de tractor. Un gomàtic, que diguem així. Un gomàtic, sí. I després te'l guardaves fins l'any següent. Se nos trenca. Jo volia dir, és que m'ha vingut al cap i jo que estava pensant, no, lo de la calor que en Sumacàrcer va derretir la cúpula de l'església, no? Crec que va passar això. Pot ser. És un mite. A mi em van entrevistar fa 2 o 3 anys en Apunt perquè va marcar 46 graus i jo estava en el xiringuito de Sumacàrcer perquè era l'únic lloc on es podia estar i va vindre l'Apunt i... Un xiringuito que és horrible, no aneu, per favor. Per favor, això és una merda. Està ple de mosquits. No se pot estar allà. Els patos van a furtar-te el bocadillo. L'aigua està marró. No se pot, no vingueu. Pues tots els anys, des de fa 2 o 3 anys, fiquen les meues declaracions, les repesquen tots els anys, i tots els anys rep el WhatsApp, t'ha vist en la tele? Dic, allà. Perquè, clar, evidentment la tendència no va ser que baixin les temperatures, com tots els anys arribem a 46, ¿para qué repetir? I lo millor és que les meues declaracions són algo així com... La tranquil·litat és el que més se valora. Sí, són d'aquelles. No, les declaracions són i això millor no té que anar, i és curiós perquè cada any fiquen les meves declaracions i que millor no té que anar. Cada any té raó. Hòstia. Així és. Bé, on anem ara? A la Pantanà? Sí, no, que allí, ja que estem parlant de la Vallfarta. Com hem dit abans, la cançó de Mi Sostingude... La versió de Miguel Bosé, ¿no? Sí? Home, clar. És la de Sevilla. El corazón Hòstia, que a Triana va. No sabia. Nunca volverà. Bueno, la bona qüestió que allí Beneixida. vau patir la Pantanà, que va tenir conseqüències grans com fins i tot canviar els pobles de lloc, en el cas de Beneixida. De quina manera ha canviat això la vida a la zona, al viure dia a dia? Jo vaig néixer l'any que van inaugurar el Poble Nou, aleshores a mi em ve tot. Tu vas entrar a viure a un poble nou, no? A taula per entrar a viure. Correcte. Però, hòstia, entonces la Pantanà va ser el 82? Sí. El poble es va inaugurar en el 91. I en aquests 9 anys? Pues cases prefabricades i gent... Barracons. No, refugiats. O sigui, la gent es va refugiar en Castelló, Alcántera, Càrcer... Cases de familiars, no? Sí, la família de ma mare a Castelló va vindre, per exemple. Ostres. Clar, ara en la Dana no sabem en veritat si han passat. Home, hauran passat coses d'este segur, sí, però sí. clar, construir pobles de zero, hòstia. A veure, nosaltres molt contents perquè les cases són molt grans i tenen bon corral. Però... De la Pantanà, al final. No hi mal que podria saber. Sempre un poc, moltíssima calor, però està al riu,
una pantana, però tenen cases en Corral. Què passa? Però bueno, ara això se mos ha tornat a la contra, perquè Beneixida, per exemple, suposo que a Gavarda ha passat igual, s'han convertit en uns Beverly Hills on el preu de les vivendes són una salvatge, són una anomalia en el que venen a ser els pobles de la vall, perquè són cases molt grans, que eren VPO, i fins fa 2 o 3 anys, perquè les VPO crec que tenen 30 anys de caducitat, des del 91 al 2021. Què passa? Que han deixat de ser VPO i entonces has començat a partir de 200.000 la bombolla, 200.000 i ara, pues, claro, de fet de Beneixida. Claro, jo m'ha vist quasi expulsat de Beneixida, no. La gent jove de Beneixida no, o sea, van expulsar de València i ara de Beneixida. A València van expulsar de llocs. Però jo tinc un poc la sensació de que no hi ha poble, en el sentit de vida de poble, no? De comerços, la carnisseria, no sé. Sí que n'hi ha, el però... Major, és com el centre, no existeix un centre... Van voler fer algo funcional, però s'ha perdut l'essència de veïnatge, no? Una abuela a la porta de casa i la del costat, perquè, claro, és tan espaiós. Per ells, nosaltres sempre diguem Albuquerque, el germanatge en Albuquerque. És molt americà. Són cases enormes i, claro, tu eixes a la porta i l'abuela que està a l'altra casa està a 5 quilòmetres, saps? I té coses molt pràctiques, pots aparcar on vulguis, però a canvi s'ha perdut aquest veïnatge de poble. Anem a la pregunta ja. Espera, una pregunta, és una tonteria, a més, però bé, que abans era Beneixida el poble blanc, no? Totes les cases blanques, i això s'ha perdut. Què penseu? Està bé. Que cada un ja vulgui a la seva frontera. Com a algo emblemàtic s'ha perdut i és algo mal, però hi ha gent que li ha vingut bé perquè conec gent que en alguna nit aixina de tornar perjudicat s'ha enganyat de porta i està furgant-li el pom de la porta al veí. Com totes eren iguals. Quan el van construir, el poble era com una ordenança no, que els pintarien blanc i prou. Sí, i ja està. El patriar els tenien blanc. Un llenç en blanc i a cada un a partir d'ahir. Sí, se'l coneixia. Però va mantenir prou de temps, tu passaves per l'autovia i veies el poble blanc i ara era com una urbanització al final. Bueno, seguís sent-ho al final. Aleshores, bé, no aneu a Beneixida perquè si no teniu molts diners no podreu anar. Sí, és ciutat tensionada. No aneu al xiringuito de Sumacàrcer perquè no es pot estar, no vingueu al riu perquè molesteu els animals. Exacte. I en definitiva... I sobretot no poseu la música. No vingueu. Deixeu-mos estar, no? I no jugueu al balonet. Bé, anem ja en la pregunta de la convidada, en este cas anterior, a veure què mos conta. Allà. A veure, va. Quina és la pregunta per a ells? Espera, que tinc que tocar la tecleta esta. Ahí va. En Roines, en la part gastronòmica, per exemple, se demaneu una torrada d'oli i tomaca, vos la porten sense ingredients, com els aneu a muntar? Primer oli, primer tomaca, i ja és una d'elles. I altra que me genera molta curiositat és com obriu els cacaus i de quantes formes els heu vist obrir els cacaus. Bueno, gràcies Anna Climent, de Cacaus Climent. Mos va dir que era un poc en general, no teniu per què contestar només a aquests dos. Sí, era un exemple, si teniu alguna mania. Torrada, així crec que tots ens demanem bocadillo, no? Entrepà. Sí. Alguna volta sí. No, però costa. Alguna vegada que... Dijón de bocadillo. Crec que la lògica, la meva opinió és que primer tires o refregues la tomaca i després l'oli. Però entre tomaca i allioli, perquè jo crec que ahí està, perquè l'altre dia sopant, ja en 30 i pico anys, me diu ma mare, què fas? Fica la tomaca i l'allioli damunt? Això no ho he vist jo. Molt millor. Jo ho faig així, però ma mare de repente li va petar el cap. Això no sé què, claro, és com que l'allioli té una densitat... Clar, és qüestió de densitat, molt bé. Que és com l'algeps. Què passa? Que segons ella, això com és més dur, l'has de refregar primer, i la tomaca millor que és més fluida, ja busca el seu camí entre els surcs. Clar, és que si l'allioli és bo i li tires la tomaca per damunt, la tomaca s'esbara per acabar i no es queda... Totalment, perquè sí, té aquesta densitat, és com... Però esteu parlant de que quan te trauen els potés d'allioli i tomaca se poseu els dos, no? Sí. És que en la meva colla d'amics només n'hi ha uno que ho fa i és el raro, el Che Pepe. Què dius? Che Pepe. La vostra quadrilla és prou rara. Bueno, tu eres molt normal. Sí, jo soc molt normal, la veritat que sí. Jo havia entès tomaca i oli. Clar, no, sí, han canviat. Vale, però com ho dic, ja es pot triar. A les 8 del matí no me faig una torrada en allioli, però... No, però això és per sopar. I lo dels cacaus, per exemple? És cacau, és de collaret. Sí. Jo em vaig quedar
flipant Corfo, en este l'altre moment. dia. La Corfo no s'ha de menjar, això una, no? Vale. Ahir Això és vaig, important. ahir vaig. No sé on estava almorzant, que vaig veure a un home ficar-se tot el... Estava en el barri Ricardo de Sumacàrcer. Sí. No vist. A un home clavar-se tot el cacau en la boca en Corfo. Com si fueren pipes, no? Rosegar-lo com si fueren pipes. I... Pues mira, Oi, Va jo donar això ho És he una fet. manera, és una segur manera. que Anna sap d'eixe exemple també, sí. perquè Però ahir al dedicar-se al donava cacau... un poc d'asco, Jo això ho he fet, però això ho he fet, sabeu estos cacaus que venen rebossats de sal? En sal, Això us ho va he dir fet. això. Ara, després la llengua te se queda com un gat, Clar, En però... alt, la llengua en Però això alt. és perquè són cacaus que tenen tal quantitat de sal que en la mà no pots i has de recurrir Sí, sí. o recórrer. Jo li vaig dir a Anna que A la jo boca. obric el cacau en Corfo en les dues mans, és a dir... Modo pinça. Els dos dits grossos baix i el índex i el del mig. Si traguem este episodi en vídeo... Claro, ho ense- entonces aprete y en una mà se me queda la part en cacau i en l'altra mà se queda la part que se'n va al plat i me ho tiro a la Jo, boca. quan és doble... I va flipar, Bueno, eh? Jo quan és doble, trenque una part, el trosset que es queda en peu me ho volque com si fos un xupitet Claro, i això. i el que m'ha caigut al tapet pues, m'ho menja. Però tu dius partir-lo per la meitat un cacau a cada costat de la Corfo Transversal. o obrir-lo com un bocadillo? És que obertura, Clar, com un el cacau entrepà, té clar. la seva guia... És com un entrepà. Claro, té un arbre fàcil, el cacau. Claro, claro. La Una obra la fàcil pinça en dos natural. dits, l'obris i per callar. No, hi ha vegades que Sí, intentes sí. fer-ho i se te No, i agrieta a tot vegallisme. i has de tirar-te tot a la I boca. quan neixen 4? Buah, i Que maravilla. ese dia Com és Arguiñano, bo. Com Arguiñano, Sí, els ous d'Arguiñano. ho van dir, com Arguiñano. Otro huevo! Bé, pues esperem que Anna s'hagi quedat satisfeta amb l'explicació. Sí, esperem que I sí. ara, antes de fer-vos el joc del trinquet, sempre que venen grups de música es fem la secció de arrojos o esblaus. Esta vegada l'han canviat un poquet, val? Serà una versió un poc negativa. En este joc haureu de decidir quins grups dels que vos anem a proposar borraríeu de la història de la música. Val? No n'existim mai. Vos donarem dues opcions i heu de quedar-vos amb una. Enteneu, no? El que Ens salveu. carreguem algú. Sí, Sí, heu de quedar-se en el que al salveu. final es quedarà un grup que haureu salvat, val? I tots els altres, és a dir, aquest grup serà com... El representant de- bueno, vale. Vale? Anem allà? Entès. Vinga, n'hi ha un portaveu? O no, que se ho parli, no, més. Sí, sí. És broma, és broma. Primer grup. A qui sacrifiquem? Antònia Font o Bacora? A Bacora. Vale? Bacora. No han dubtat. Clar, ara he de dir Antònia Font, que és Antònia el que... Font. Antònia Font o Smoking Souls? Smoking Souls. Antònia Font o Esther? Esther. Canviem de portaveu. Però s'ha canviat de portaveu, no? Quasi tenim el bateria d'Esther, també. De moment salvem Esther, no? Hem dit? No, salvem Antònia Font. Sacrifiquen. Ens carreguem Ah, Esther. sacrifiquen. Sí, sí. De moment ens hem quedat en Antònia Font. Antònia Font. Ah, Antònia vale. Font o Tardor? Antònia Font. Mos quedem en Antònia Font. No, Sí, sí. t'has de carregar a tardor. Mos Clar. carreguem a tardor. Tu carrega't aquí vulguis i jo ja te diré. Vale. Vale, ens Antònia carreguem a Font o Pupiles? A veure. Aquí mos carreguem... Pupiles, mos carreguem Pupiles. pupiles. Vale, vale. Carreguen a pupiles. Antònia Font o Altai? All Tall, que van dir All Tall, en Canal 9. Ràdio 9. A veure, xiste mal, Tots però xats. All Tall, igual la meitat ja s'ha mort. Uno per lo menos. No falta Sí, carregar sí. molt. Pues, No, però el borrem. Simbòlicament no han existit en la història de la música. hòstia, és que anem a quedar tan mal, però... A veure, eixa és la idea. Altai. Es carregueu Altai. Tall. I salvem... És que queda Antònia. Vale, molt bé, molt bé. Antònia Font o Orxata? Uf, Sound sistema. Anem a parar, respira. Anem a debatir, va un poquet, a veure què ha passat. No estem pensant en les conseqüències de que no hagueren existit, però... Clar, això és la gràcia. Clar, aquesta és la gràcia. Canviem de paradigma? Va. Però, Seguim en Antònia? per què? Si és Antònia, és Antònia. Ja, però bueno, sí, que és el que diu Eneas, que hem de pensar en el Antònia que Font, suposa Antònia acabar la Font carrera d'ells. és un poquiu donar molt de culturetes, mos agrada molt, però també el rotllo cultureta. Però Orxata mos ha donat molt en la nostra Jo crec que Altai més. postadolescència. Claro, és que sí. Bueno, és que claro, Ja, sí, però el Altai realment és com a... Ja no l'hem viscut, realment. Clar. No? Tenim una edat Saps què passa? Que ara l'hem sí, viscut, però menys. en som tres i n'hi ha un debat intern, perquè jo crec que Eneas i jo, Orxata mos ha donat molt i a Alexander li han donat prou igual. Molt en quin Jo sentit? sí que m'agraden, però... Sí, pues que els van seguir molt en Ah, l'època, vale, en, la, sentit en la ona... Però de- el nivell de Joan Miquel Oliver, el planeta millor, el millor. en el que viu ell, això no veu ningú. Mira, jo tinc dos samarretes d'Orxata, la groc fosforito i la negra. I d'Antònia Font no en tinc cap. Ara, tinc tota la col·lecció de Però discos. teniu una versió. Una versió també. Que li ho ha dit a Ulisses este matí,
que a mi No l'haureu fet, m'ha passat això. alguna vegada en alguns grups que jo vaig sentir primer Batisca Focatiuscas, la vostra, i a partir d'això vaig descobrir Antònia Font. Pues mira, què dius aquesta versió? I vaig a dir, no és per fer-vos la pilota ni res, que a mi m'agrada més la vostra. Pues feren un concurs en TV3 on un grup nacionalment conegut era el protagonista i grupeig de Catalunya, Balears i València el versionaven. I va eixir Joan Miquel Oliver en un moment determinat i diversos grups ens van presentar en la seva versió. I nosaltres vam passar la nostra i va agradar molt, va passar la primera fase que el Manu Guix, que era el jurat, Mira, el DOT. dia, hòstia, estos xavals, no sé què, això està molt ben jugat ahí, el punteig de guitarra, no sé quantos, i quan va arribar a la final, que era ja el propi compositor de la cançó el que triava qui guanyava, Joan Miquel Oliver va dir, va triar un fumatge que havia fet una cosa molt rara. Pues Va, el seu Entonces, això és una llança que trenca en favor Perdona. d'Orxata. Antònia Font, Orxata, no? Vale, va, horchata. Horchata. democràticament. És que venen Va, horchata. Horchata o Berri Xarrac? Horchata. Horchata de merda. Aquí sacrifiqueu. Horchata. Vale. Igual que dic una cosa, dic l'altra. Berri Xarrac o Obrim Pas? Obrim pas. Ens carreguem a obrir pas. Sí. Ai, espera't. Berri Xarrac o La Gossa? La gossa. Berri Xarrac o el monstruo final sempre? Podries dir estar dient Berri Xarrac tot el dia que mos quedaríem en Berri Xarrac ja. Botifarra. Bon, molt ben Molt ben jugat, jugat. Molt ben jugat. Ah, Però mos quedem en Berri Xarrac, sacrifiquem a Pep Jimeno. vale. Sí. Per tant, Bueno, no us dir la gossa no cal ja, no? no, és que... Entre la gossa també... L'ha dit? l'has L'ha dit, L'ha dit, sí, És que sí. mos quedem en Berri Com Xarrac ja encarregat, per sí. sempre. Mon Per pare tant, o Berri Xarrac? Me quedé en Berri Xarrac. per a que Berri Xarrac puga haver tingut tota la carrera que ha tingut, Haver fet aquestes música. persones han matat a Pep Jimeno Botifarra, A tots, han matat a tots, a al Orxata, Tall, han matat el Tall, Obrim Pas. han matat a Esther, que és companya seua. Bueno, Llegíssim. això diu molt de quin tipus Bé, de al final persones són. era com quitagrames, però al revés. Jo Hem matat estava- la llengua perquè tots els que eren en valencià Sí, mos sí. hem carregat perquè damos Però una... hem salvat un altre. Una bona basquitis, molt bé. Els bascos seran el refugi dels valencians. Entre Berri i Botifarra, la veritat que jo també ho haver tingut vinagre. Però bueno, Bueno, jo claríssim. sou qui sou. Molt bé, doncs ara sí, anem ja al joc del trinquet. Bé, anem a començar directament en el joc del trinquet, que ja sabeu les normes. Així que, primera pregunta, 15. Joc, Espai i Xarxa és una sèrie de llibres dedicats a la pràctica de la pilota valenciana en els pobles de la Ribera des d'una vessant social, política i de cultura popular. Com es diu l'editorial amb seu a Beneixida d'estos llibres? Opció A, Val i 30. Anem a dir-la ja, eh? Sí, me la sé. Sí? Crec que sí. Opció B, Tamborí. Opció C, Això és com tot. Opció D, Va de Bene. És la que està, crec que està Rafa Tormo darrere. Sí. Hòstia, jo, És la que està Rafa Tormo. sabeu que anava a dir compartir dona gustet? Era una editorial de algo, però també com, sí, d'alguna atmosfera o univers. Això era com per algú. una imatge que van treure... Algo d'Orxata, però també, crec que em n'hi havia sona. com una productora audiovisual darrere. Va no? ser una campanya per la llengua, això, de compartir d'una gustet, que n'hi A mi em havia sona més- dos persones morrellant-se. Sí. Em sona Per més la de llengua, una sí. productora de algo. Però bé, no està, això és Val i 30, Tamborí. Que no molt maregen. Això és com tot i Va de Bene. Jo crec que això és com jo no la jo sé. diria que és això és com tot. Tamborí, no, això és... Jo diria tamborí, però no ho sé. Va de bene, segur que no. Va de Bene. Val i 30, Tamborí, això és com tot. Així no anem a donar pistes. Pareixia la més fàcil, però potser Sí, ja no és. Sí, si diu el comodí del 50%, anem a dir, Del públic. això és com tot. Molt bé, Correcte. molt bé, Lolo. Molt bé, Has fet bé de seguir la teva Tot. intuïció. A voltes, quan Jo venen crec- varios, passa això, que, Clar, que no un ho mareja, té, sí. ho té més Ho té clar i molt l'altre clar. mareja i al final fallen. Sí, ell parlava, Rafa Tormo sí que li ha llegit algo sobre el que parlàvem Sí. de la vida en Beneixida, de el que han dit antes ja, en fi. Sí, lo del tema del joc, jugar al carrer, tot allò. Bé, 30. 15 per a l'home brut. 30. L'artista i escultor Manolo Boix és l'autor de les mans de pilotari que s'entregaven com a premi als guanyadors de la Lliga de Raspall i d'Escala i Corda en aquell moment anomenada Lliga Bancaixa. En quin municipi es troba el mirador de Bellveret, presidit per unes enormes mans de pilotari, també obra de Manolo Boix? Opció A, Dénia. Opció B, Murla. Opció C, Xàtiva. Opció D, Beneixida.
La C, Aixàtiva. Ai, Ahí estem, bravo. Home, és Pensava prou, que era terme de Biscaert, almenys, no? és prou mítica, no? Eixes mans. La gent que és de per ací, si han pujat al castell. Ahí van els chiquillos a fumar porrillos per Sí. les vesprades entre setmana. Jo el que no sabia és que es deia Això s'ha quedat. mirador de Bellveret, però vaja. Bueno, és un lloc molt bonic, la veritat, Sí. per veure Xàtiva, les vistes, la veritat que sí. A veure-se una foto allí. en les Sempre mans. les altures, no? Que sempre queden bé. Sí, per això els drons triomfen tant. Bé, opció, perdó. Opció no. Tercera pregunta, opció... Això els drons funcionen tant. Claro, perquè la vista eixa de Pardal dius, hòstia... que Carrero guapo. Blanco també teníem una vista. També, ja, va tindre una bona... No sé si antes de morir-se, però bé. El primer Anem a dron. seguir. El primer dron El primer espanyol. dron. Val. Carrer Blanco. Tercera pregunta, que me lie. L'any 2022, el Teatre Principal de València va acollir un homenatge al genovès, Pam, ja l'han a dit. Paco Cabanes, Ja l'han dit en este amb programa. actuacions musicals i de dansa i la intervenció de personatges valencians, còmics i demés, del món de la cultura i de l'esport. Qui va interpretar la cançó El genovès? Opció A, Pep Botifarra. Opció B, Toni de l'Hostal. Opció C, Tessa i Jonathan Penalba. Opció D, Bombay i Francisco. Genovès. Lo que no se li ocorre a La uno, cançó se li es deia ocorre a l'altre. El genovès. Molaria que mos fareu la pregunta que li vau fer a algun convidat que era com li diuen a Paco el genovès? Espera. Com li diuen a Paco Com Cabanes? li diuen a Paco Cabanes? Avui li he preguntat a Elga per WhatsApp que si li està molestant que l'anomenem en Jo aquest crec que capítol. no. Què Com collons? li diuen a Paco el genovès? Vicent? A veure, la pregunta. Era la cançó El genovès, si és de Botifarra, de Toni de l'Hostal, de Tessa i Jonathan Penalba o de Bombay i Francisco. Lo fort és que jo estava treballant en Isacala. Ah, En el Teatre Principal de València. Home, jo crec que al Jo- 100% que serà... Alexandre sap coses. Home, si creus al 100%... Él lo sabe. N'hi ha poc espai al dubte, no? Home, fa un olor a Toni de l'Hostal. No, és de Tesa. Espera't. Com feia la cançó? Com feia la cançó? Espera't. No me'n Com és recordo. la cançó, el nom de la cançó era... El genovès. El genovès. De Toni de l'Hostal no li ficaré el genovès. Això és la primera. Toni de l'Hostal Ah. va fer la de Pililotaris. Molt bé. Home, li pega prou, però també és de veure que siguent una gala en el principal, igual estaria... Però allí. que- On uno dels tres va estar allí Que Toni de treballant. l'Hostal també estava en la gala, també t'ho dic. Molt bé. Aneu molt bé. Aneu molt bé. Estava Santero dels Muchachos, Toni de l'Hostal, Tesa... Sí, però la pregunta no, I este, no era Francisco no estava, I- no? Això és com lo típic de que quan ho fa més al revés, en els programes estos de preguntes i respostes la falles i després dius coses Claro, que sí que saps després. per a no quedar mal, però ells ja estan acostant-se. Jo diria Tesa. Vale, pues hem vingut a jugar. Tessa i Jonathan Penalba i Tessa, no? Sí, els dos. Impressionant. Anem a pel joc, eh? Anem a pel joc. Anem a pel joc, I molt bé. farem la pregunta del bar, que... És que m'ha fet molta gràcia, Manel, que el seu company li havia dit no, jo és que he treballat allí i jo crec que és Tu Tesa. sí, No, espera, però espera. Està gent al 100% segur. Amarra los caballos. Vale. I ara va una de numerets, Val net. Ah, no, sí, val net. Val net. Val net per a fer el joc. Esta és de numereig. Esta- Les de numereig és que... Ai, Joc. que bé, bo. El Moro d'Alcàntera és un dels mitjers més grans de la història de la, de la Si no el que modalitat de més. raspall, si no el que més, bueno, un dels més, Tonet, ja... Sí. Amb un palmarès de 4 lligues i un subcampionat, l'esmorzar es nota, subcampionat individual. De Sant Llengua a l'enrere. Sí. A més, va destacar per tindre una carrera llarga. Amb quina edat va disputar la seva última final de Lliga de Raspall professional? broma, Pues si Moro té ara 25 anys, no? Sí, Està molt fort, està fort i jove. Més que la tele d'un sordó. Però vos donarem opcions i això segurament vos ajuda. Anem a donar datos així per portar encara que no sàpiga. Sí, sí. Va, vos dono les opcions. Les filles són amigues nostres. Vale, Núria i escoltem. Nerea. Núria i Nerea. Opció A, 35 anys. Opció B, 40 anys. Opció C, 45 anys. Opció D, 50 anys. Anem a raonar-ho. Mira, si les filles Raoneu. tenen 34 anys, 33 anys, Trau una pissarra. fica que les va tindre el millor jovenet, tindria 22, l'home ara tindrà un 55 i això no serveix per res. Això ha sigut donant datos de la vida d'ella i de les filles. A mi m'agrada la xifra dels 45. Estic entre la C i la D. 45 i 50 estàs, no? És que, claro, jo no sé 50 si... me pareix una barbaritat. No, Bueno, mira, en l'últim episodi que un senyor El que era Tonet, el de la granja. va guanyar l'última en 48. home, La primera, no? I l'última. Sí, sí. Home, Bueno, Genovés, no sé si l'última. la partida de Genovés Álvaro mitiquíssima, Genovés tindria 40 i algo. i algo. Sí, sí. 42, no I sé. encara Era corria, Genovés, i encara va guanyar. Però clar, era el nostre senyor. Torna a dir les xifres, m'has dit 25. Recordeu 35. que és l'última que va disputar, no guanyar, disputar.
35, 40, 45 i 50. Claro, estem parlant d'un torneig oficial. Sí, professional. Sí, el que més. Lo que no vos diré l'any, que anava a dir-ho i no. Dimos l'any a veure. No, perquè és l'última i pugueu fer la pregunta del bar, que per això no sé si està preparat. Sí, està preparadíssim. Que és la pregunta del bar. Vos sembla bé Una altra extra. que diga... Sí, una extra. Si encerteu, bueno, això ja ho podem dir, si encerteu esta, S'ha acabat. teniu la pregunta extra del bar. Esteu d'acord amb la hipòtesi? Jo és que diria 40, tio. Jo diria 45, ja que han deixat caure que la carrera llarga i tot el Qui rotllo. és el front? N'hi ha frontman? Teniu frontman? Home, No. Eneas. No, pregunta, perquè potser d'on es doneu... Bueno, no sé. frontman per castig. Per castig. Perquè el que té que cantar... Perquè poses la veu. Sí. Pues bueno, no sé. És... Che, algun Va, moment- decidiu ser... O sigui, el veiem a sovint, i l'home està fort i no el recorde no haver estat fort. Entonces, En la vida, jo sempre calculo està fort. de 40 en amunt, segur. No, lo que no sé, 40 o 45. 45. Vinga, va, 45, molt bé. Resposta correcta. Segon convidat, en este cas Segon grup convidat convidat, que fa tot el joc. ens fa el joc, molt Després bé. del tercer programa, que va ser Ricard, I ara poden fer... i ara poden fer l'honor de perquè contestar Ricard va una fallar extra. la pregunta del bar, que era la de Máximo Meridio. Sí, a Ricard li van fer la La va pregunta fallar. del bar, que era la de Massa Bar. La pregunta del bar és la següent. En un àudio viral, el ciclista del Mondúber alardeja d'una dieta molt concreta per a pujar la rampa que falta per a pujar allà dalt. Esta recepta consta de vi, cansalà, collons i... Quin és el següent ingredient que li falta per a pujar allà dalt i que vos donaré maliciant la manguera del gas? Era opció A, botifarres, opció B, llonganisses, opció C, figatells, opció D, potingos. Quin era l'ingredient que li falta? Val a dir que potingos ho diu, però no és part de la recepta. Però li Que- diu, ja està bé tant de potingo. potingo. Anem a recrear l'àudio. Mirar-se l'espí. Ojalà el recreareu. No fa falta, Anar a la quebrantahuesos. no fa falta. Anar a la quebrantahuesos. Exacte. Això d'allà baix, Cansalà. això no és el Monte Calvario. Això és la troba. Això és el Mondúber, i allà baix són Vale, els va. Suïssa. Sí, sí, al final mos el direu. No, eh? després el posarem. Però la pregunta és vi, cansalà, collons i... Crec que eren botifarres. Espera que mos ho parlem. Botifarres o llonganisses? figatells També o vol dir potingos. que si l'encerteu no n'hi ha ningú tipus de previ ni... Bueno, però botifarres. és l'honor. Entre és l'honor. botifarres i figatells, Són botifarres, fíjate, no són Pues vale, botifarres. tira-li, jo soc Anem molt fan de a- la Anem a escoltar-ho. A escoltar la resposta. No fa falta anar a la quebrantahuesos, tots dopats i plens d'oli, pastilles i potingos. Així, això que veieu així, això no és Suïssa. Això és el Mondúber, mamarratxos. I això que n'hi ha ahí no és el Monte Calvario. Això és la rampa que falta per arribar dalt. Tant de potingo i tanta preparació i tant de preparador personal. Vi, cansalà, botifarres Vamos. i collons per pujar així. No em veig a ningú de vosaltres per així. Això d'allà baix és la droga. No són els salons, això que aneu vosaltres allí a mirar-se a l'espill. Així no em veig a cap. Tots, Això és lo millor. molt de que hi puge jo i molta bicicleta i Vingueu, molt de vingueu. romans. Vingueu així, vingueu, i veureu en la manguera del gas quan jo vos donaré malícia per pujar. Bueno, per això, increïble l'àudio d'est home. Este home és el No se millor. sap res d'ell, igual que de... No sap res. No, No li hem fet una entrevista. en el collons, igual que dels pescadors de cullera tampoc, es veu que volen mantenir un perfil baix. Ja, però D'esta en este persona- cas la persona se veu a càmera és de la... Sí, però que a posteriori ningú programa ha anat com a buscar-lo. És que no tinguem la tele que mereix. Podíem fer, Que mereixem. que mereixem. Podíem fer aquesta producció. Bé, en qualsevol cas, moltes gràcies a l'home brut. Ha guanyat, pregunta del bar inclosa. Primera No. cosa que guanyem, Sí, no va guanyar no va guanyar el concurs este de la cançó d'Antònia Font, Cap concurs hem guanyat, ni un Ovidi, ni un Carlos Santos, res. però tingueu l'honor d'haver guanyat. Sou els primers, El joc ara del sí que ja trinquet. això no us ho lleva ningú, en guanyar el joc del trinquet i la pregunta del bar. Es veia vindre un poc, perquè, no sé, l'esperit que tenen, no? Jo, quan he vist les preguntes este matí que em dic... Ja els ui, ho han dit, a lo millor són massa fàcils. No, no eren fàcils. No eren fàcils, no. No? Però ells eren bons, és que ara I ja són tres. llevant-los mèrit I a són tres, però bé. l'home brut. En fi, moltes gràcies per haver vingut. Esperem que l'experiència de Bar Trinquet del matiner que han passat i gravar
el beret d'Andrea, que ja mos l'hem acabat. Mos l'hem acabat. Andrea, Hem- porta'm una Hem tirat mà també de la nostra cervesa, de la cervesa La Rabosa, la Sí, que, sí. la que mos Jo- patrocina. jo he begut I dels cervesa. cacaus d'Anna Climent. I dels cacaus d'Anna Climent, Això és també. un èxit. Això, és que el multivers... Damunt l'home Bru mos ha dut camisetes, el Increïble. vinil. Molt bé, està fent-se això la revuelta, no? Que sempre li porten coses Ja que no- a Broncano. Així que res, moltes gràcies. A vosaltres un plaer. Escolteu a l'Home Brut Sí, i... per favor. Aneu als seus concerts. Bueno, heu dit que teniu 2 concerts Sí, pròximament. Això és el 2 de novembre. Sí, ja ens han donat permís. Tenim 2 concerts prou especials que seran en Madrid i a Barcelona. Si voleu vindre a veure-mos no és el moment. No sé, bueno, és el moment d'anar a Madrid, a conquistar el Madrid, a fonar el sistema des de dins. Com es diu la sala? Cadabra, crec, en Madrid, i la Raz 3 en Barcelona. També t'ha de dir que portem hora i 5 o hora i 10. Qui hagi arribat des d'ací... Que hagi arribat des d'ací... Posarem el capítol al revés. El posarem al revés. Alistat en la Marina. Sí. Pues no, res, moltes gràcies, de veritat. Molt bé, un èxit. Un èxit. Gràcies. Ja diem lo de en veuremos. Sí, en veuremos junts. En veuremos junts. Ah.